Com has vist el partit? Avui un mal partit, un extraordinari marcador, però. Bueno, és futbol. A vegades en el futbol passen aquestes coses, no? Mal partit, bon resultat, també es podia haver donat un mal partit i si arribem a encaixar el gol, doncs perdem segur. Jo el que vull és felicitar a tots els jugadors que han participat avui amb la samarreta del Palamós. Crec que la segona part és de curs d'entrenadors, és perquè ho treguin, perquè ho mostrin. Ja sé que és lleig per l'espectador, evidentment, però nosaltres no som tontos, juguem amb les nostres armes, hem clavat 2 línies de 4, un punta, si aguantes treus els 3 punts i si et creus que ets millor del que ets, doncs palmes 1-3 tranquil·lament, amb la qual a qui no li agradi em sap greu, però jo crec que també ha tingut el seu puntet d'espectacle, no? Defensant, i això també s'ha de valorar d'una manera molt positiva per part dels jugadors del Palamós d'avui, perquè cometre errors quan vas jugant no només 45 sinó 55 minuts llargs amb un home menys, i més contra un equip que té arguments per poder-te fer gols, me sembla que és és que el mateix discurs seria si haguéssim empatat 1-1 o inclús si haguéssim perdut, no? Perquè és que la intensitat, la concentració, la col·locació, tot el que s'ha fet al llarg de tota la segona meitat ha sigut espectacular. Jo crec que qui està traient això endavant per sumar 3 punts més per intentar salvar la categoria, que és el nostre objectiu, avui s'ha pogut veure reflectat. La primera meitat hem intentat fer una miqueta un joc més vistós, un joc una miqueta més divertit, una miqueta més de joc en curt, per agradar una miqueta també a la nostra afició, per no sempre jugar en curt. La setmana passada no vam estar molt encertats a Sabadell amb conceptes no només actitudinals, sinó també futbolístics, i tot i així doncs ho hem intentat. Ho intentem, si surt fantàstic i si no surt doncs el més important és treure els 3 punts, que és el que necessitem per salvar la categoria. Com has vist les dues jugades claus del partit? El gol anul·lat, no se sap ben bé, diu que és per mans, però no se sap ben bé per què l'anul·la, i després la segona targeta era evitable d'en Sergi. A la primera acció realment a mi m'agafa molt lluny. L'àrbit diu que el jugador se l'emporta amb la mà a instàncies del Linier, el jugador diu que no. Jo he parlat ara amb l'Ivan, amb el míster del Vilafranca, i me deia, hòstia, és que Santi m'ha dit que no. Bueno, només ho sap ell, el capitat, no? El que sí està clar és que a nosaltres ens ha beneficiat. No és la primera vegada, estem tingut molta sort, estem tinguent molta sort, que ningú s'equivoqui. La setmana passada una acció polèmica al camp del Sabadell, a Masnou també va haver-hi una acció. Bueno, estem una miqueta tocats per la vareta, doncs fantàstic. I la segona acció, la primera acció condiciona, perquè amb l'1-0 se te'n va tot una miqueta, i l'expulsió jo també l'hagués expulsat. És per darrere, no hi ha pilota, va al turmell. No sé si allò que diuen que al final de temporada tens els punts que et mereixes, avui va per al partit de Terrassa, els 3 de Terrassa, en el sentit de que avui possiblement us mereixíeu no un resultat tan favorable i en canvi aquell dia us mereixíeu un resultat molt més favorable. No estic d'acord amb això. La segona meitat que ha fet el Palamós avui és per recordar-la durant molt de temps. Tàcticament l'equip ha sigut espectacular. Ho torno a repetir. Si l'equip no hagués treballat de la manera tàctica, de la manera actitudinal amb la que ha treballat, amb esforç, amb constància, sobretot amb molta concentració, això no ho traiem. Sí, el partit ha sigut lleig, sobretot a la segona meitat. Qui realment hi entén de futbol, qui realment intueix, veu, llegeix els partits, haurà vist que la segona meitat que ha fet el Palamós és espectacular, però amb lletres majúscules. La veritat és que avui me'n vaig a casa, amb perdó, eròticament parlant, fort, perquè el que han fet avui és espectacular. Sé que ha sigut lleig, però és espectacular. Joan, de tota manera, a la primera part ha tingut més ocasions? Sí, a la primera part, pràcticament no ho ha arribat. Amb l'11 contra 11, amb 11 contra 11 el Vilafranca ens ha superat, sí. Joan, et volia preguntar, no tens Àxel per la setmana que ve, tampoc Arimany perquè avui ha vist la vermella, hi ha també moltes grogues? Tampoc Benzal. És un problema afegit per la setmana que ve? Molt greu. Però ens és igual. Si no juga Àxel, jugarà un altre. Si no juga Arimany, jugarà un altre. Si no juga Benzal, jugarà un altre. I si han de jugar juvenils, jugaran juvenils. El que farem el diumenge de la setmana vinent a les 16:30 de la tarda contra el Gavà és tornar a sortir a mossegar, tornar a sortir a morir i intentar sumar 3 punts més per arribar al nostre objectiu, que és els 45 punts i salvar la categoria.
però és un problema, evidentment. 29 punts, els números són impecables, des que t'has fet càrrec de l'equip. Bueno, això crec que és més un mèrit dels jugadors que no pas nostre. Jo una setmana més em reafirmo en donar les gràcies a tota la gent que està col·laborant i treballant amb nosaltres, des de l'equip de premsa amb en Ramon, amb en Búger, des de l'equip mèdic amb en Rubén, amb en Ramon Valls, tots els col·laboradors, en Ramon, en Gil, en Claudi París, en Josep, en Joaquín, tots. Hi ha una simbiosi ara mateix entre l'equip tècnic i els assistents i el primer equip, fantàstic, i al final, bueno, sé que no juguem gaire bé ara mateix, però aquesta simbiosi ens està portant cap amunt. Joan, el 31 de gener es tanca el mercat de fitxatges, el Palamós no pot fitxar, tots sabem els motius de per què no. Amb tantes baixes és una llàstima, no?, que no es pugui fitxar? Sí, sobretot perquè en els entrenaments a vegades quan has de posar en Fran, el preparador físic, en Ramon Seco o en Gil, veus que estan bé, físicament estan de puta mare per posar-los, no? Però el dilluns hi ha un acte de conciliació entre la federació i el club, veurem a veure què és el que passa. Hem tirat durant 6 mesos mentre estava en Jordi, que va fer una gran feina, malauradament no van sortir resultats i ara que hi som nosaltres amb aquesta plantilla estem contentíssims. Tenim un juvenil de puta mare, tenim un juvenil molt bo, avui estava guanyant al minut 30-0-3 al camp del segon, podem estirar d'allà, no ens fa por, no ens preocupa. Si podem incorporar, doncs ja veurem. Jo crec que el mèrit que té i el que es mereixen és que no incorporem a ningú, perquè la veritat és que el que estan fent és espectacular. Molt bé, Joan Marmol, tècnic del Palamós.